Bon dia, Wabers. Benvinguts a un nou vídeo de Visites al Campus, versió YouTube. Avui us presentarem els espais chill de la UAP, que són tots aquells espais on podeu anar-vos a relaxar, anar amb els amics... A fer una migdiada... També podeu anar a fer treballs, o bé... A fer una migdiada. Sí. Va, dintre intro. Sí, dintre intro. Dintre intro. Per fer aquest vídeo, us ensenyarem el nostre top 3. Com caminar en YouTube, que estàs a finals? Sí, sí, que estem d'exàmens. Què fas aquí, home, en YouTube? Ves a estudiar, home. Doncs bé, Wabers, estem arribant al nostre primer destí del nostre top 3. Que voleu que us doni el sol, estar tranquil·lets, inclús t'hi pots tombar perquè ara mateix no hi ha ningú. O sigui, aquesta zona és molt tranquil·la. He de dir que per mi el banc està molt bé per prendre el sol, però per mi, sens dubte, la millor part és aquesta. Jo aquí m'he fet una siesta. Ens trobem a la Biblioteca de Comunicació, al Comtec, i sí, parlem d'aquests pufs. La veritat és que no us podem expressar el bé que s'està aquí. Les parets són verdes i podem fer un croma, mireu. És veritat que està a prop de l'autopista, però no molesta el soroll. Tu et pots posar aquí, a la taula de pícnic, amb el teu ordenador, el teu tàper, i està bastant tranquil. Quines vistes, eh? T'ho imagina't posar-te aquí a estudiar, mirant les columnes, a un espai totalment verd. I a mi aquest espai m'encanta i està a prop de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals. Doncs bé, ara ja sabeu el nostre top 3 de racons chill. Però clar, només saben el nostre, que nosaltres som de la Facultat de Comunicació, però hi ha moltes més facultats a les quals normalment no anem. Això és cert. Què tal si anem a fer una investigació? Per investigació vols dir molestar totes les persones Exacte. Que coneixem perquè ens diguin un... Exacte. Ah, va, som-hi. Hola, jo sóc la Meritxell. Filosofia, lletres i el meu espai preferit. El meu espai és... El meu espai és... Vale, a veure, podem explicar. És que la UAB és tan gran i tan maca que hi ha molts espais chills, no els podem posar tots al vídeo. Això és cert, però hem de dir que els espais que més destaquen són els espais verds de la UAP, on sempre que podem els Wabers anem a descansar a la gespa, i segur que tu, futur Waber, també ho faràs. No sé, ho farà per fer una migdiada. Vinga, va. Ciao, ciao.